Pura luz, conciencia, ilumíname. Pura luz, conciencia, lléname. Abre mi pecho de luz. 200 persones van assistir el dissabte 4 de maig a la presentació de la tercera edició de Do Re Mi Fa amb Flors. La música, la dansa i les flors van ser els protagonistes de l'acte de presentació de l'edició 2013, que tindrà lloc a Calonge el cap de setmana de l'11 i 12 de maig. L'acte va comptar amb la presència de l'alcalde Jordi Soler, que va destacar la implicació ciutadana en aquest projecte. El grup Norimbra va tancar la presentació amb l'espectacle Floritures. Els dies 11 i 12 de maig, Do Re Mi Fa amb Flors oferirà una vintena d'actuacions i obrirà al públic diversos espais i jardins decorats amb flors.